podies, així, entre els malalts de falles, podies contar un poquet la història de les falles de Dénia, com van evolucionar i tot el que tu has plasmat en aquest llibre. Vale. Bueno, en el present llibre, jo tota la informació que he pogut recopilar em diu que la història de les falles de Dénia comença l'any 1890, és a dir, les presents falles, quan acaba el dia de Sant Josep, farà 120 anys que es planten falles de Dénia. Fotografiada no està, tenim documentació de l'arxiu. Es va plantar en un carrer, en un antic recinte taurí, es va tirar un parell d'anys a plantar falla de Dénia. Després, l'any 1929, un grup de fallers va fundar la Unió Fallera al Tro i plantar un monument ja en el seu risc, perquè era un ninoc que estava penjat a l'aire. Després va haver un paronet i l'any 1947 aparegué la famosa, ja més coneguda a Dénia, la penya del Tio Pep. La penya del Tio Pep era un grup de joves que va voler tornar a ficar la festa a Dénia, però només van estar 2 anys. Però l'últim any que van estar ells es va fer una reunió en un local de Dénia i va donar pas a la distribució de districtes a Dénia i el naixement de noves comunitats fallers que en l'actualitat totes continuen vives. La penya del Tio Pep desaparegué. N'hi ha una confusió, que n'hi ha gent que es pensa que la falla Centro va néixer de la penya del Tio Pep, però no, com es pot veure el llibre, el mateix any està la falla Centro i després la penya del Tio Pep. Ells únicament van adoptar el que és la situació del monument i després ja a partir d'ahir ja va agarrar. Quantes falles n'hi ha a Dénia ara? A Dénia a l'actualitat 11 comissions. 11 comissions. Fan catapals grans infantils. Tant en grans com en infantils, sí. Teniu algun artista local, faller, o què? Sí, artistes locals a Dénia n'hi ha hagut, aquí al llibre estan marcats. Han hagut, a l'antiguitat evidentment, estava Norberto Cervera, està Manuel Marco, José Candel, un home que és faller de la meva falla. En l'actualitat trobo que només queda Rafa Txeli. Rafa Txeli enguany planta en secció especial a Port de Sagunt i ja porta anys, ha treballat tant, no me'n recordo si era en Santa Eulàlia o en... trobo que era Santa Eulàlia. Va estar un parell d'anys allà treballant en ell i després s'ho va muntar per seu compte i està. I la situació actual de les falles de Dénia, com la veus tu? La veig una mica com el que han comentat tu i jo abans. La festa està retrocedint en un aspecte i està avançant en altres. Donant la situació actual, pel tema econòmic, si fa 2 anys plantaven falles de 13, 14, 15, la majoria, perquè n'hi ha falles que encara mantenen el pressupost, enguany per exemple ja aquí ha baixat a 8, a 10 i ja aquí ha baixat al mínim per entrar a la secció especial. Però trobo que és en general, la gent continua a la festa, vol més festa i menys feina. Fent un resum... Això és el mateix que passa en València, evidentment. I està integrada molta gent d'allà en Dénia? Teniu molts fallers en general? En general, nosaltres a març fem un sopar, el sopar de germanor, en el qual ens reunim totes les comissions, junta local, fem una festa, i allí solen juntar-se al voltant de 1.200... L'any passat van ser 1.300 persones, si bé me recorden. Clar, hi ha falles que van, hi ha falles que no van. Sí, però a Dénia estem al voltant d'això, 1.400 fallers. Molt bé, no? Sí, però que la ciutat està bé. Sí, una ciutat de 40.000 habitants. Està bé, està bé. Entonces, què vols més? I este any de 2010 com se presenten? Bé, prou fort. A Dénia, encara que no tinguem diners, hem apostat prou fort. La secció especial va renyideta i la primera ben apreta encara. La secció especial qui planta? Coneixem els artistes d'ací? Sí, guanya Dénia, per exemple, la nostra falla planta Juan Carlos Molés. Bé, és conegut, així de Borriana. Després també està Pere Baena, a la falla oeste, València i Serra, són de Daimús i el pintor és de Dénia, i a la falla Baix la Mar, Sergio Edo. Entonces, así todos els artistes són coneguts. I d'infantils com està el moviment ahí també? Infantils, bé, si no de nom tenim a Germà Esparra d'Algira, a Bernardo Estela, que és d'Algira també, està Vicent Pastor, que és de Borriana, no, de Carcaixent, mentira. També tenim Salvador Dols, també està Maria Valero, o Alfredo Villalba, Maria Valero. I qui més? Sergio Gómez.
No, teniu ambient de Falles, Sí, sí, els artistes sí, que estan dient són primeres figures, no són... sí. Bueno, pues, que tingues molta sort en el llibre. També tenim que dir que per a tots els malalts de Falles i els que vegin la fulla web, el llibre la tenim a la seva disposició, sí, dins de lo que nosaltres podem repartir en València, i moltes gràcies per fer-nos cas un poquet.